Canàries. Hola a tots i a totes. Avui us contem una història d'un punt groc. I us mostrem literatura que teniu a la sala infantil de la biblioteca on els personatges protagonistes, o alguns dels protagonistes i les protagonistes, són punts de molts colors. Hi havia una vegada un punt groc que estava sol en una pàgina en blanc. Sí, sí, ben sol. Un dia va decidir anar a una de les cantonades i cridar a veure si algú de fora el sentia. I... iuru, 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 va dir el punt groc. I de cop i volta va entrar dins de la pàgina un altre punt groc. Iuru, iuru. I un altre punt groc. Iuru, iuru. Ara no estava tan sol. Llavors va decidir anar a una altra cantonada i cridar a veure si també hi entrava algú. I... iuru, iuru, iuru. I llavors va entrar a dins de la pàgina un punt de tons vermells. Iuru, iuru. I un altre punt vermell. Iuru, iuru. I un altre punt de tons vermells. Iuru, iuru. Llavors, el punt groc va anar a una altra cantonada. I va cridar. Iuru, iuru, iuru. I va aparèixer un punt blau. I un altre. I un altre. Iuru, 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 iuru. Ara la pàgina en blanc estava ben plena de punts de colors. I llavors els hi faltava una cantonada. El punt groc va anar a aquella cantonada que faltava i va cridar iuru, iuru, iuru. I va aparèixer un punt lila. Iuru, iuru. Ara sí, que estava ben plena la pàgina. Els punts de colors van decidir fer una gran festa i van ballar i ballar i ballar per tota la pàgina. Després van jugar al pica-paret. Un, dos, tres, pica paret, un, dos, tres, ja. Ai, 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 que et pillen! Tocat! I el joc del mocador. Al quatre! Corre, ets tu! No, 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 que sóc jo! Corre! I també van explicar-se històries i secrets dels mons que hi havia a fora de la pàgina. I van fer castells de colors. I van enfilar-se i desenfilar-se. I van abraçar-se. I van saltar molt amunt. I van poder veure el que hi havia més enllà de la pàgina. I van somiar que s'estiraven i es transformaven en noves formes. Xup! Xup! I
i van fer bombolles de sabó. I van menjar cireres vermelles. I tantes cireres van menjar que... que els punts de colors van créixer. I créixer! Ui, que bones, per favor! I llavors, el petit punt groc... es va despertar. Va mirar al seu voltant i va veure que estava sol, que no hi havia ningú a la pàgina. I va tenir una gran idea. Va baixar una de les cantonades i va dir... Yuru, yuru, yuru. I va aparèixer un altre punt groc. Yuru, yuru. I un altre. Yuru, yuru. I vet aquí un punt groc. Vet aquí una pàgina en blanc. Aquest conte s'ha acabat. És molt divertit jugar a crear històries amb punts de colors, perquè els punts de colors ho poden ser tot. Poden ser dragones i dracs, poden ser follets i fades, poden ser infants, poden ser núvols, poden ser caramels, i amb ells podem crear infinites històries sobre un full blanc o sobre un full negre. Podem jugar a moure'ls i a inventar nous relats a casa. I també podem construir a casa petits llibres inspirats una mica amb els prelibris de Bruno Munari, creats amb punts de colors. En aquest cas són cartons durs on hem dibuixat punts de colors. Un llibre que podem deixar als més petits i petites de la casa perquè experimentin, perquè el toquin, perquè el llepin, perquè passin les pàgines d'una altra manera, perquè se'l col·loquin al cap, perquè creïn mil històries. Un altre joc que podeu fer a casa és agafar un full en blanc i pintar-hi molts punts grocs. I després, amb un bolígraf negre, transformeu cada punt groc en una cosa diferent. Per exemple, aquest serà un globus. I li dibuixo aquí una línia negra. Xup. Aquest d'aquí serà una moneda. Oh, transformo en una moneda. Aquest, un niu d'ocells. Li poso aquí tot de branquillons. I així podem jugar a imaginar totes les possibilitats que té un sol punt groc. Moltes gràcies, famílies, gràcies a tots i a totes. Desitgem que us hagi inspirat i ens veiem a la pròxima.